violència, jo diria que quasi criminal, de l'alcalde del Partit Popular, que ja no sols és que sabia, sinó que havia rebut un fax dels propis bombers en què l'advertien expressament, amb la qual cosa le notificamos en relació al castillo de fuegos artificiales de esa noche en la montaña de Cullera junto al castillo. Quants expedients administratius i en què han acabat en els temes de les negligències fetes per ajuntaments? Què ha passat amb això? Ha acabat amb alguna cosa això? O és que es vindrà ara molt bé que això no hagin acabat de cap manera, però el senyor Sant Juan tampoc ha acabat de cap manera? El senyor Castellano és un responsable polític i el senyor Sant Juan és un responsable polític i els diputats d'aquestes Corts estem plenament capacitats per exigir-li responsabilitats polítiques també al Partit Popular per les seues negligències, en este cas en el tema de Cullera. Negligències temeràries. Su discurso, al margen de previsible, su discurso es repetitivo. No hacemos nada, nunca y en nada. Es todo lo que usted ha dicho porque además he tomado debida nota. Lo que pasa es que, claro, sus intervenciones, como se limitan siempre a lo mismo, a la falta de recortes, a la falta de tal, a hablar de que no ha venido el consejero, de que no hemos hablado de Cullera, que no hemos hablado de Torrente.